Próxima parada, Villanueva de Castelló. Final de trayecto. Próxima parada, Almería. Por favor, mantengan la distancia interpersonal. Per favor, mantenir la distància interpersonal. Pròxim baixador, Vas a la Vez. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Bon Tornant. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, l'Alcúdia. Atenció, recordeu que l'ús de màscara, cobrint nas y boca es obligatorio. Atención, recuerden que... Pròxim baixador, Benimodo. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Carlet. Por favor, dejen libre el acceso de maquinistas a las càbines. Per favor, deixeu lliure l'accés de maquinistes a les càbines. Pròxim baixador, Àusias Mar. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Alginet. Pròxima parada, Armaguet. Pròxim baixador, Espioca. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Omet. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Picassent. Pròxim baixador, Sant Ramon. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Realor. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Col·legi del Vedat. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Torrent. Correspondència amb les línies 2 i 7. Pròxima parada, Picanya. Pròxima parada, Paiporta. Pròxima parada, València Sud. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Pròxima parada, Sant Isidre. Connexió amb l'estació Dalí. Bueno, pues ya vamos, ¿vale? Pròxima parada, que va a Sant Granat. Pròxima parada, ¿No has enviado la foto? Vandrés. ¿La foto? Vale, Jesús. Connexió amb l'estació Joaquim Sorolla Dalí. Correspondència amb la línia 7. Pròxima parada, Plaça Espai. Pròxima parada, Àngel Rivera. Correspondència amb les línies 3, 5 i 9. Pròxima parada, Campanar. Pròxima parada, Beniferri.
deseando les línies 2 i 4.